Doncs ho dèiem tot just fa uns instants, la interconnexió elèctrica entre Espanya i França passarà soterrada i es plantegen dues alternatives. La primera és que segueixi en paral·lel a la via de l'autopista AP7 i la segona que passi utilitzant la ruta del tren d'alta velocitat i s'aprofiti d'aquesta manera el túnel del Pertús. Així ho ha anunciat avui el president de la xarxa elèctrica francesa, Dominique Millard, a París, en una presentació sobre els nous compromisos ecològics de l'empresa. De fet, la seva companyia i la seva homònima espanyola, Red Elèctrica, ja han constituït recentment la Societat Conjunta per la Interconnexió Elèctrica entre Espanya i el país veí, França. Aquesta societat ha de servir per redactar el projecte que decidirà el seu finançament i també el traçat definitiu que està entre l'AP7 i el TGV, com dèiem. El cost de fer aquest soterrament, que aniria des de la subestació de Baixàs fins a la de Santa Llogaia d'Àlgama a l'Alt Empordà, s'estipula que pot tenir un cost de 500 milions d'euros. El president de la xarxa francesa creu que el fet que sigui soterrada multiplicarà el cost per 5 o fins i tot per 10 si es passa per muntanya. Millard ha dit que les línies aèries amb torres, com les que s'estan posant en el tram entre Sentmenat i Bescanó, són cada vegada més difícils de tirar endavant.